dia. Bon dia. Bon dia. Marc, una cosa. Tu saps a quina hora comença el quinta etapa? Caldrà anar calfant motors, no? Quinta etapa? Ui? Si és 15 de març, el dia de la planta. Avui això no toca. Bueno, però que estem en falles, un poc de festa sempre cau. Si no, què pintem així? Hem de plantar la falla. És un dels dies més importants de la festa. Hem de plantar la falla. Doncs si no hi ha ni quint, ni etapa, ni festa, jo passo. Que Déu vos vinga. Ajudeu a plantar la falla? Si ho fem entre tots tardarem res. Una falla no es planta soles. Pues no sé, Marc. Jo, si no hi ha ambient, jo m'avorrisc. Fins altra. Sense xiquets ni fallers que volgueren participar. El camp de l'Estoreta tenia poc de futur. Les cavalcades. Ja ningú venia a veure-les i les deixaren de fer. Al final, ja ningú sabia el que significaven. Algú llig aquestes coses? Així encara era més important l'arribada de les falles, i no tot el que l'envoltava. Abans, ser fallera matxer era un somni. Ara, hi ha anys que no hi ha candidates. I sembla que a ningú li importi. Bon dia. Si vens per la quinta etapa, lamento dir-te que t'has enganyat de lloc. Quinta etapa? No. Yo venía a ver si era necesario pegar una maneta en lo del monumento. De veres? Pensava que jo era l'únic boig que es preocupava per aquestes coses. Yo también pensaba que era com tu y que era el único. Pero sembla que no. No, si això està molt bé. Però estem sols tu i jo. I sembla que som els únics que pensem així. No importa. Segur que trobem altres com nosaltres que estan en altres casals. Ara, en este moment, no és important pensar en això. Lo més important és plantar. I per a què? Si ja ningú se'n recorda de per què es planten les falles. Per això. Per a recordar-ho a la gent. Per a que sàpien el que realment són les falles. I per això n'hi ha que començar de zero. Aixina que ves agarrant els trastos, veus? Que anem a plantar una falla. Mentre una d'estes comissions seguisca i els seus fallers il·lusionats treballen,
i el cor d'una fallera enflamardisca, amb uns germans, València tindrà falles.